talleu no és bona! Però per què no és bona? Collons, perquè falta gent! Si el que volen és emprenyar els convergents, els hi fa falta un democristià cal que pugui pactar el Majestic amb l'Aznar! Me buscaven! Ei, què fa vostè aquí, senyor Aznar? Mire usted, vengo para el casting de nuevos consellers d'Esquerra. D'un en un que jo estava primer, eh? Però vostè no pot ocupar una conselleria d'Esquerra. ¿Quién es usted para decirme a mí las conselleries que yo puedo o no puedo ocupar? Déjeme... A ver, un moment, qui ha tallat l'esquetx? ¡Ha sido ETA! A veure, miri el que ha fet per fitxar el Nadal. Se'ns està omplint el plató de personatges antics. El que faltava. Hombre, el Pere Navarrés. Aragonès. Això, com se digui, ja està aquí l'alcalde més famoso de Barcelona. El del Fòrum de les Cultures. El del Yogi Yogi i el Pinxo Pinxo. No, els guerrers del Xinxan! Això! Quin càrrec ocupo jo? Posa't a la cua, que jo estava primer. Punto de cul! A veure, un moment, que aquí no hi cap tothom. Si voleu una consellera de salut divertida, jo sóc la Monda. A veure, Marina, al costat del Mondilla, tothom semblava la Monda. Marina Russell? Marina Geli. Escolta, guapa, posa't a la cola, que a la salut hi vaig jo, que però que soy el médico aquí. De fet, faré un fòrum de les vacunes i acabaré per fi amb el Covid. Poseu-vos a la cua, que jo estava primer. Vull ser ministre. Conseller. M'és igual el càrrec. Si lo que quieren es ampliar la base, ya sé hacerlo. De hecho, amplié las bases de Morón y Rota. Deixeu pas als joves! Deixeu pas a les dones. Deixeu pas als calcs! Escolta, deixeu de cridar, coi, que estem intentant gravar un esquetx aquí al costat. Perdoneu, Sisplau.